Aquí tinc el de Sergi González, Olaya Losada, Xavi Espot i Emmanuel Macron. Ha sigut molt xulo i molt divertit. M'ha agradat molt. És una persona molt important. Molt xulo i una experiència molt xulo de veure el copríncep francès. És una experiència que solament es pot viure una vegada a la vida. Has pogut parlar amb ell? No, però ens ha dit a tota la classe tranquil·litat. A mi m'ha semblat molt bé veure el copríncep, és la segona vegada que ve aquí a Andorra en 7 anys, m'ha firmat la bandera i m'ha semblat molt bé. Pues m'ha donat molta alegria i una satisfacció, perquè jo sóc espanyola, però fa 71 anys que soc aquí i tinc 96 anys. Avui, a més, vivim un moment històric. Per primera vegada en els més de 700 anys del Consell General, els dos coprínceps d'Andorra comparteixen la presidència d'aquesta seu parlamentària. C'est toujours avec un sentiment de... C'est vrai qu'en France, on n'a pas forcément l'occasion de le voir. Et ici, comme c'est un pays plus petit, c'est génial parce qu'en fait, on va pouvoir le voir passer. Là, on s'est bien positionné, on est très content, on l'attend avec impatience. C'est avec une joie profonde que je vous retrouve aujourd'hui, 7 ans après. C'était long. En tout cas, ça m'a paru long. Et je suis très heureux de vous retrouver sur cette place. Je me souviens vous avoir quitté il y a 7 ans par un discours, le jour tombé, et nous échangions. Et vous retrouver aujourd'hui au cœur de la Plaça del Poble, conformément au serment que je vous avais fait, voilà 7 ans en vous quittant, signifie pour moi beaucoup. Soc dels que dic que si fins ara tenia algun dubte, aquesta vegada me'ls ha tret del tot. Considero que ha sigut un discurs molt humà, molt actual, i per ser que ve poc a Andorra, vull dir, estava molt ben enterat de tot el que ens passa aquí. Per tant, he sortit molt satisfet del discurs d'avui. La plaça del poble, per servir al poble.